L'empat a 0 del Llagostera d'ahir davant l'Huracan de València no només confirma que l'equip que entrena Oriol Alsina va com una bala per jugar al play-off d'ascens, sinó que s'ha de començar a planificar en el mitjà i llarg termini, i ens expliquem. A falta de 7 jornades pel final de Lliga, fa tota la pinta que el Llagostera jugarà la promoció d'ascens a segona divisió, i en cas de jugar-la, si pugés, a l'equip ja no li valdria aquest camp. El municipal de Llagostera és un camp petit de gespa artificial i amb capacitat per a només 1.000 espectadors, dels quals uns 300 tenen butaca. Dades que no s'acosten ni de broma als requisits que la Lliga de Futbol Professional posa per competir a segona. D'entrada cal un terreny de joc de gespa natural i amb un aforament mínim de 5.000 seients. Això vol dir que en el cas que el Llagostera pugés a segona divisió caldria buscar una sortida en el curt termini que passaria per jugar de prestat aquí o aquí. Montilivi, terreny de gespa natural, aforament de 9.500 espectadors, instal·lacions adaptades a les darreres normatives de la LFP. Nou estadi de Palamós, terreny de gespa natural, aforament de 6.000 espectadors. L'últim any que el Palamós hi va jugar a segona va ser el 1995. Tot semblaria indicar que l'estadi amb més números seria Montilivi, a Girona, tot i que a Llagostera saben que això seria només provisional. Si el Llagostera puja a segona A, es consolida a la segona A, per suposat que era Llagostera, d'una manera o altra hem de buscar una solució perquè l'equip estigui jugant a Llagostera. Però, com tot en la vida, es tracta només d'una hipòtesi. Ara bé, ja saben que en l'estadística no es pot negar mai la major, i si una cosa pot passar en el futbol, és precisament qualsevol cosa.